Des de la Confederació Sindical de Comissions Obreres del País Valencià volem convocar-vos per a la manifestació del dia 10 de març, perquè tenim més de 6 milions de raons per a acudir a aquesta manifestació, 700.000 d'elles en l'àmbit del País Valencià, totes ells aturats i aturades, persones que a hores d'ara no tenen cap horitzó, perquè nosaltres estem convençuts que també és molt important la manera de superar la crisi, les propostes d'ajustament que estan fent-se respecte a serveis públics com la sanitat, com l'educació, com la protecció per desocupació, els serveis socials, la dependència, l'únic que venen a portar és més descohesió social i més desigualtat entre dones i homes. També convoquem en aquests moments a la manifestació del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, perquè en aquestes receptes i en aquestes polítiques el que es ve és aprofundir més en les desigualtats. Nosaltres convoquem a la manifestació del 10 de març perquè tenim sobrades raons, perquè ja hem denunciat de manera reiterada la ineficàcia i ineficiència de la reforma laboral, que és inútil, injusta i ineficaç, i que l'únic que fa és empobrir a les persones econòmicament vinculades a la relació laboral i al deteriorament de les mateixes en l'àmbit de les empreses. Nosaltres no estem d'acord en les propostes de les polítiques que es plantegen. A hores d'ara, un motiu més per a la convocatòria del 10 de març i per a la nostra assistència és persistir en l'estratègia sindical de comissions obreres que durant tota la vida i al llarg de la seva història s'ha mostrat útil i eficient per al conjunt de la ciutadania i de les treballadores i els treballadors. La negociació, la pressió i la mobilització, eixa és la nostra estratègia i nosaltres tenim que pressionar, tenim que mobilitzar, però en un clar horitzó de concertació, de diàleg social, de compromís i d'acord, de redistribució més equitativa dels esforços per a superar una situació que no han provocat les persones, que no han provocat ni les treballadores ni els treballadors i que està afectant-los de manera directa, igualment que està afectant pròpiament a l'economia. Per tant, contra la reforma laboral, contra les retallades en els serveis públics de qualitat, per la regeneració ètica i democràtica d'aquest país, anem a la mobilització el dia 10 de març en el clar horitzó i en el clar objectiu que tenim que recuperar la senda del compromís, de l'acord i del diàleg.